Sigueu benvinguts al Viure des de l'Essència. Seguim el viatge. Una mirada des del compartir i el desaprendre, perquè a la vida res és el que sembla. Part de la nostra vida la passem dormint. Avui, a Tips Quàntics, la biòloga molecular Verónica Fernández Pascual en reflexionarà sobre un dels enigmes més grans de la ciència. Per què somiem? A la secció d'aliments essencials amb l'ecochef Alf Mota parlarem de la salut digestiva, la macrobiota. Cada vegada més la ciència ens diu que quan cuidem el nostre intestí estem cuidant les nostres emocions. Doncs hi ha una relació directa entre la macrobiota i els trastorns mentals. A l'entrevista del mes ens acompanya una persona molt especial. Des dels inicis del Viure des de l'Essència està amb nosaltres compartint en ràdio i en televisió la seva saviesa. Una llarga trajectòria professional i d'investigació en l'astrologia humanista, també teràpia floral i homeopatia. Després de molts anys d'investigació, ens ve a presentar el seu primer llibre, una lectura imprescindible, L'alquímia de la personalitat. Avui tindrem eines per respondre preguntes com: per què som com som? El nostre convidat d'avui diu: naixem amb un llibre d'instruccions. La nostra carta natal. Com pot arribar a afectar als joves una mala gestió de les noves tecnologies? Quins perills tenen els adolescents a internet? Ciberbullying, sexting, grooming, incitació a la violència. En parlarem a la secció de joves, Tsunami d'emocions, amb la docent experta en la salut emocional dels adolescents, Àngela Grau. I finalitzarem el programa d'avui amb un còdig de so molt especial, la unió del cor i la ment, canalitzat per Magam, una vibració que ens aportarà molta pau i serenitat, essencial, ara més que mai, per poder estar en equilibri i connectat amb el nostre eix. Si us sembla, doncs, comencem. Tips Quàntics amb Verónica Fernández Pascual. Ens passem gran part de la nostra vida dormint i, per tant, somiant. Això fa que vulguem saber més sobre aquest fenomen. En parlarem amb Verónica Fernández Pascual, doctora en biologia molecular i autora del llibre Crecimiento con Conciencia. Verónica Fernández Pascual, benvinguda, com estàs? Hola, Glòria, encantadíssima d'estar amb vosaltres en una píndola nova, un tip quàntic nou, que espero que de ben segur serà nutritiu per tots els nostres oients. Segur que sí. Més avui parlarem del somiar, no? Perquè, clar, part de la nostra vida la passem dormint i somiant. Verónica, per què? Sí. Per què somiem? Doncs fixa't que encara és un dels enigmes més grans de la ciència que existeixen. És a dir, el que sabem segur és que si no dormim, per una banda, hi ha el dormir i el somiar. Sabem que si no dormim, morim, literalment. És a dir, dormir és necessari perquè les funcions cerebrals es renovin, no? Però dins dels, diguem-ne així, els processos del dormir es dona el somiar. I saps, Glòria, no se sap. Realment no se sap per què somiem. Hi ha moltíssimes teories al respecte. Per una banda, se sap que cada nit tenim entre 3 i 6 somnis diferents, tot i que encara que els recordem o no, d'acord? I es creu que poden tenir una funció de reorganització dels records o dels events que hem passat durant el dia. També hi ha com dues aproximacions als somnis. Per una banda, hi ha una aproximació neurològica i per l'altra des del psicoanàlisi. Per una banda, des de la neurologia sabem que l'activitat cerebral passa per diferents estadis, per així dir-ho, durant tot el dia i sobretot en el moment en el qual estem dormint aquests canvis són com molt més patents, no? Hi hauria una part més neuronal de canvi d'aquesta freqüència d'ones cerebrals. Per l'altra banda, des del punt de vista del psicoanàlisi, Sigmund Freud va escriure fa uns quants anys, no?, un dels seus llibres basat en la teoria dels somnis, que es deia La interpretació de los sueños, molt adient, no? I ell deia que els somnis eren una expressió simbòlica de l'inconscient dels individus, que connectava amb els arquetips bàsics de la història. I, de fet, resulta que en els somnis de diferents cultures i diferents temps històrics
sembla que es van repetint. És a dir, dins d'aquests somnis hi ha molts arquetips. És a dir, els arquetips són com imatges o concepcions universals, com per exemple l'arquetip del rei, de la reina, del mag, de la maga, del governant, o arquetips més universals, com per exemple el que és un diluvi, o com el diluvi universal, o fins i tot els arquetips d'altres fets com poden ser la creació, el naixement o la mort. Tot això són idees globals que normalment es repeteixen en totes les cultures, no? Independentment, com deia abans, de quina cultura ens trobem. I sembla ser que, segons els estudis de Freud i de Carl Gustav Jung, creador de la psicologia analítica, dins dels somnis hi ha com una espècie de força, no?, creativa que només és capaç de florir quan la ment, diguem així, o la ment racional, millor dit, està una mica apagada, no? Hem de recordar que la ment sembla ser que té diferents parts. La ment conscient és la part més petita de la ment. Si pensem en un iceberg, la part conscient seria la punteta de l'iceberg que veiem. Sí. I tota la part submergida, que diuen que és la part realment gran de l'iceberg, que serien un 95% de la ment, seria la ment inconscient. Una de les teories sobre els somnis és que en els somnis aflora aquesta ment inconscient. Per això diuen que és molt important, sempre si és possible, i això és un tip quàntic que us dono avui i que precisament és potser un dels objectius del que estem dient, i és que des del dia d'avui, si ho sentiu, clar, aquí no obliguem a ningú, només una suggerència, però si ho sentiu, que tingueu a la tauleta de nit un bloc de notes amb un llapis o un bolígraf per apuntar quan us lleveu el primer que us vingui a la ment sobre els vostres somnis. Per què? Doncs perquè si no ho feu així, molt ràpidament, quan ens estem despertant, la ment conscient agafa les regnes de la consciència, mai millor dit, i ens n'oblidem del que hem somiat. I molts cops el que hem somiat és molt, molt, molt valuós per conèixer-nos millor. I alhora complexa, està clar, perquè per poder desxifrar aquesta informació, com ho podríem fer? Mira, el que us recomano és que, per començar, apunteu tot el que recordeu d'aquest somni, els events, els sorolls, per exemple, els sons, si és que recordeu algun so, els colors, és a dir, tots els símbols que pugueu recordar, perquè si els podeu recordar en aquest breu lapse de temps quan us lleveu, segurament seran importants per vosaltres. Val? I que li feu com una ullada, no?, general, que intenteu, com dir-ho, que us allunyeu d'aquesta imatge que heu escrit i intentant posar la ment blanc, que reflexioneu sobre la primera idea que us vingui a la ment. Podríem dir, permetem, Verònica, és fer com una meditació del que hem somiat, del somni que hem tingut, i parar, no?, estar en el moment present aquí i ara, i deixar-nos sentir per veure que igual ens baixa algun tipus d'informació que ens desxifra. Efectivament. També pot ser que en aquell moment no us vingui res, però és igual, com a mínim ho heu escrit, llavors hi podeu tornar en qualsevol moment del dia o un altre dia fins i tot, i podeu veure què us diu aquella imatge. Potser són detalls petits, però segur que hi haurà algun significat que hi és en aquest somni per a vosaltres. També dir-vos que l'altre dia vaig veure un estudi científic en el qual deien que també és molt curiós, que el tipus de somnis, més enllà dels arquetips, es repetien, i em ressonava totalment. Per exemple, deien que repetien molt els somnis de caure al buit, no? O somnis de que no ens podem moure, o somnis de que ens persegueixen. I un somni que a mi, Glòria, personalment se'm repetia molt i pensava que només em passava a mi, era sobre experiències acadèmiques, o sigui, que no arribava a un examen o que no acabava un treball. Doncs es veu que aquests tipus de somnis que us he dit són molt freqüents en la història de la humanitat. Per què seran tan freqüents? Encara és un misteri, però el que sí que és cert és que tots, d'alguna manera, estem connectats, no?, a través d'aquests somnis. Totalment. Aleshores, el programa que ens agrada molt, Verònica, doncs, en aquests tips quàntics, una vegada anoto el somni, com puc saber, com puc desxifrar-lo millor? Ja ens recomanes algun espai, algun link, alguna web, perquè els nostres oients es puguin endinsar una miqueta més? No us en recomanaria cap. Realment n'hi ha moltíssims diccionaris de somnis que enllacen una imatge determinada, com per exemple que se't caiguin les dents, no? És un exemple així, que també ens ha passat a molts. Sí, a mi també m'ha passat aquest, no sé què vol dir, però m'ha passat. A mi també. Doncs amb un significat particular, però aquí, la veritat, Glòria, jo soc molt partidària de deixar-se sentir, perquè molts cops en aquests diccionaris hi ha com un significat relativament literal, bueno, no literal, però un significat del que pot ser aquest símbol, no? I personalment jo crec que és molt més útil que cadascú
deixi predisposar pel que llegeix. M'explico? Sí, entenc perquè, permetem, estem fent aquest camí a l'empoderar-nos des de nosaltres mateixos, des de què necessita la nostra ànima, què ens està dient. Aleshores, aquí en el viure, des de la teva ensenyança, ens estàs dient, sí, seguiu connectant amb vosaltres perquè tota la informació està dins vostra. Així és, així és. I per a fer-ho necessitem, doncs, deixar-nos sentir, no? És que no ho podies haver explicat millor. Si realment mirem altres significats, molts cops ens pot passar que no ens diguin res. En canvi, si ens deixem sentir, potser no en aquell moment, però en un moment molt endavant en el temps, potser trobarem alguna connexió amb alguna cosa que aquest inconscient ens està volent dir i no som capaços de trobar si fem servir la ment racional. Per tant, el meu consell, més que buscar interpretacions en altres llocs, tot i que, com us deia, doncs Sigmund Freud i molts altres entesos han parlat molt sobre aquest tema, jo el que faria és que us deixéssiu sentir, realment. I si realment no trobeu un significat, no us atabaleu. És a dir, deixeu-ho reposar i quan us sentiu amb ganes, torneu a llegir. Podríem dir que quan estem anotant aquest somni, quan li estem posant l'atenció, alhora l'estem diluint? L'estem transmutant? L'estem sanant? Sí, podríem dir que sí, perquè sempre, des del meu punt de vista, tot el que il·luminem, d'alguna manera ho estem sanant. Quan prens consciència de qualsevol cosa, sigui un patró d'un somni o algun símbol que se t'aparegui, que tingui algun significat per a tu, t'està posant llum en una part teva que necessita ser vista per tu. Per tant, sí, aquí comença per mi la sanació. Verònica Fernández Pascual, moltíssimes gràcies. És que jo crec que no ens ho podries haver explicat amb més claretat, amb més amor i amb el sentit, aquest propòsit del viure, no? Posem-hi llum als somnis, perquè és una manera de que van aflorant aquelles memòries que ens estan donant una informació, però és igual, ja està, deixem-la anar, no? Seguim avançant. Totalment d'acord. Gràcies, Glòria, per permetre'm aportar aquest espai. Espero que us ajudin molt aquest tip quàntic i els altres que tenim de la sèrie. Et puc assegurar que sí, molt contents de que estiguis compartint el Viure des de l'Essència i què dir-te fins ben aviat, Verònica. Una abraçada molt gran. Una abraçada. Aliments essencials amb Alf Mota. Estimats oients, seguim amb Alf Mota, la secció d'Aliments Essencials. Alf, molt bones, com estàs? Hola, molt bé, molt content d'estar aquí. Que bé, seguim aprenent al teu costat, cuidant-nos, perquè avui ens explicaràs per què és necessari canviar la nostra alimentació cap a la cura de la microbiota intestinal. Sí, perquè fins fa una dècada, més o menys, l'intestí era com una cosa que ningú volia parlar-lo, no? Estava una mica a les tenebres, però bueno, encara que fa més d'un segle que la comunitat científica ja està dient la importància, no?, de cuidar aquesta microbiota, no?, que abans es deia la flora intestinal i després ja parlarem per què hem canviat aquesta paraula, perquè la flora és com algo passiu i més bé són uns éssers vius que viuen ahí dins, uns bichitos, no? Uns bichitos, això es diu, aquests bacteris, no?, que són clau, no?, perquè aquests bacteris influeixen sobre la nostra salut a nivell general, no? Tant la salut física com la salut emocional, com la salut mental, es relaciona amb l'ecosistema que viu a dins dels nostres intestins i a tot el cos, però sobretot és allà on tenim una gran quantitat de microbiota, i aquest ecosistema és tan complex i tan variat i tan biodivers com és els nostres mars o com és la nostra terra. I que teníem tan oblidat, perquè sense salut digestiva no hi ha una salut general, No. Podem estar bé. No. La relació entre la microbiota intestinal es relaciona amb casos d'obesitat, trastorns metabòlics, malalties autoimmunes, que ara està molt a l'ordre del dia, no?, com la celiaquia i altres al·lèrgies alimentàries. També s'ha deixat la evidència científica la relació entre el càncer de colon i la microbiota, també el que és el fetge. Bueno, està relacionat amb tot el sistema digestiu, òbviament, però diguem on realment podrem trobar una mica més de problemes per entendre'l és la relació entre la microbiota i els trastorns mentals. Actualment sabem que especialment el que és l'autisme està molt relacionat amb la qualitat, no?, i la quantitat de microbiota intestinal, i òbviament que també altres malalties que encara no estan estudiades, però cada vegada més la ciència ens està dient cuida els teus intestins per cuidar
la teva ment, per cuidar les teves emocions. Els intestins, no? Es diuen que és un segon cervell. La connexió entre el nostre sistema nerviós i el sistema digestiu, els nostres intestins, és immediata i directa. O sigui, no hi ha filtres, no és 3 dies després, acabes de menjar una cosa que et fa malament a la teva microbiota intestinal i tindràs una reacció emocional que acompanya. I al revés també, les emocions també afecten la nostra salut intestinal. Quins tipus d'aliments hauríem d'incloure, no?, a la nostra dieta? Sobretot són aquests aliments, no?, que no són nous, que són ancestrals. Des de que l'home comença a fer l'ús de l'aliment a la cuina, va començar a fermentar, no? Els aliments fermentats, com pot ser un iogurt, primer va ser com un accident, no? Estàvem portant una bota amb llet de cabra a Bulgària, amb la calor això va fermentar i va aparèixer el primer iogurt. Segles després es va descobrir, es va estudiar que el iogurt tenia una sèrie de bacteris que són beneficiosos. I això moltíssimes més coses, no? Les olives, per exemple, les olives que són nostres i que a vegades, però sempre que estiguin fermentades, que no siguin com en altres processos, no? Les olives també són aliments fermentats. El vi, el cafè, la xocolata també és un aliment fermentat, no? El pa. Després podem parlar d'aliments fermentats que no fan tant part de la nostra cultura gastronòmica, però que avui en dia ja ho tenim molt presents, no? Com pot ser el miso, no? La salsa de soja, però la de veritat, Jo quan estic parlant de parlents que estan fets amb els mètodes tradicionals, amb els mètodes artesanals, respectant els seus temps i sense additius, sense conservants, perquè això és contrari a la pròpia fermentació. Després també podríem parlar de begudes fermentades, ja parlar del vi, òbviament s'ha de posar sentit comú, no? El gotet de vi no és el mateix que l'ampolla de vi, no? És com això perquè també té alcohol, però bé, tenim altres begudes com poden ser la kombucha, que últimament... està tan de moda, Tan de moda, que no és més que té fermentat. Això també va ser un monjo a un monasteri, es va oblidar d'una tassa de té a un lloc, i temps després la va prendre i diu, això està bo, i ha fet gas. No, aquest gas no és un gas afegit, i és una alternativa perfecta, no?, per les persones que no volen tenir refrescos, no?, que ja sabem que tenen moltes sucres i moltes propietats que no ens interessa. Després també podríem parlar del kèfir. El kèfir és molt nostre, però també es pot fer kèfir d'aigua o es pot fer kèfir com begudes vegetals. I després altres que igual no coneixem tant, com pot ser el tepache, que és molt típic d'Amèrica, del continent americà, que és la càscara de la pinya fermentada. Està boníssim, també, que és com una... O el kvass, que és més típic de Rússia, dels països nòrdics, que normalment són verdures, hortalisses com la remolatxa, la pastanaga, que es fermenta i també es fa unes begudes. Aquestes begudes sempre van estar entre una manera, no?, de tenir una beguda que no sigui aigua i que estigui bona, no?, per fer-lo més això, però també sempre s'han utilitzat com begudes medicinals, no? Abans, la gent, sense tenir el coneixement científic, ja d'alguna manera intuïa, ja d'alguna manera sabia per experiència que aprenent aquest tipus d'aliments o aquest tipus de begudes les ajudarien a estar més bé. Clar, és que de fet es tracta d'escoltar el teu cos, no? Com et respon. El que deies és immediat la connexió que hi ha. Com em sento després de menjar i com afecta el meu cos amb el meu estat anímic. Sí, i aquí també s'ha de tenir en compte quan acostumat està el teu cos a menjar aquest tipus d'aliments avui en dia. I això passa molt al principi, no? Les quantitats són molt importants i fes una introducció. Clar, si mai he pres kombucha, si tinc el meu sistema digestiu destrossat, que és el que passa amb la majoria de la gent que fa una alimentació, per desgràcia podem dir convencional, no? Que és l'alimentació en processats, alimentació que no es basa en aliments reals. Clar, de cop em prenc mig litre de kombucha, és una revolució, és una revolució. Més a poc comença amb un xupito, un poquet, m'ha sentat bé i vas augmentant la quantitat. El sentit comú és molt important. Alf, hi ha algun element més que vulguis? Perquè és molt important, no?, el que estem parlant de com canviar la nostra alimentació per tenir una bona microbiota intestinal. Sí, jo animo a la gent a fermentar a casa seva, perquè estàs fermentant en el teu entorn. En el teu entorn viuen les bactèries que són amigues teves i, per tant, i si observem a cada lloc del món
tenen un tipus de fermentacions diferents i un tipus de fermentats diferents, com parlàvem abans, no? La kombucha d'Orient, el kvass que ve dels països nòrdics, el tepache d'Amèrica, i si nosaltres també ho fem a casa nostra, doncs també estem creant una sinergia i un equilibri amb el nostre entorn, i per tant estem creant una relació més harmònica, no? Perquè l'entorn és molt important, jo sempre dic, no? És com, jo no puc estar bé en un entorn que no està bé, i per tant si estic fermentant de casa meva, m'estic adaptant a aquestes bactèries, a aquesta vida que estic creant, perquè estàs creant vida, microvida, tu no la veus, per ahí s'està generant molta vida, l'estàs adaptant al teu entorn i, per tant, serà més fàcil de que el puguis digerir. Estem parlant, però, d'una informació, no tothom sap fermentar a casa seva, no? Sí. I la gent igual es pregunta, i com ho puc fer-ho? Sí, és fàcil. Sí? És fàcil, és posar-te, vale? És fàcil. Home, hi ha fermentacions, com per exemple un miso, és més complicada de fer-la, però, per exemple, la recepta que et porto avui, perquè vaig al Marroc i dic, bueno, pues, algo que m'agrada molt i que utilitzo molt són les llimones fermentades, vale? Una llimona, òbviament, llimona ecològica, sense res de pesticides, perquè és molt important que els pesticides, els herbicides que posen els aliments impedeixen. O sigui, hauríem de fermentar amb aliments ecològics, no? Perquè aquests aliments maten, no? Els bitxets. Pues les llimones les cortes en 4, li poses una cuirada de sal marina i l'apretes, de manera que el suc de la llimona cobreixi les llimones. Deixes 2 mesos i tens les llimones fermentades. Això és un condiment estupendo. Li pots ficar com per condimentar plats. A la cuina marroquí s'utilitza molt les llimones fermentades. Ben senzill. Sí, sí. Realment és el ser coneixedor. Sí. Alf Mota, moltíssimes gràcies. Gràcies, Glòria. Seguim aprenent al teu costat. Gràcies. Fins al proper programa. Fins al proper. Avui conversem des de l'essència amb Josep Guarch. Benvinguts a l'entrevista del mes. Anem a veure, la persona que ens acompanya avui gairebé no necessitaria ni presentació perquè l'heu pogut veure i escoltar al Viure des de l'essència moltes vegades, tant en ràdio com en televisió. Ell diu que naixem amb un llibre d'instruccions que és la nostra carta natal. Josep Guarch, astròleg humanista, terapeuta floral i homeòpata, formador en astrologia i teràpia floral. Josep, sigues molt benvingut a casa teva. Moltíssimes gràcies, estic encantat d'estar aquí, Glòria. Escolta'm, avui és un dia molt especial perquè en els darrers anys que hem anat parlant, hem anat gravant programes i m'explicaves que estaves investigant, que estaves escrivint el llibre, que estaves buscant la fórmula d'arribar a les persones, no?, perquè puguin descobrir qui són, com poden fer les coses diferents, no?, des de l'astrologia. L'alquímia de la personalitat. Ha sigut llarg arribar fins aquí. Llarg i dur, eh? Llarg i dur, sí. Però molt gratificant poder arribar en aquest punt i poder oferir a tota la gent en general l'accés a tot aquest treball de tants anys de búsqueda i d'investigació. Senties que ara era el moment, Josep, o creus que ha sigut la vida la que t'ho ha posat? Jo crec que és una mica tot, no? Probablement a la persona que escriu li agradaria que el llibre sortís una mica abans, no? Però quan vaig veure que tots els intents no portaven enlloc, em vaig adonar que el llibre ja tenia el seu moment de sortida, tenia la seva hora punta de naixement, no? Sí. I per tant que l'havia de deixar, no? Que ell escolliria amb tota seguretat el millor moment. I això és el que crec que va fer, que és el que ara vaig descobrir. Que és curiós perquè havia de sortir a la llum abans de la pandèmia. Sí, de fet sí. Va ser la pandèmia que va fer aquest parèntesi. Sí, sí, és com encara no. Encara no toca. I ara me n'adono que amb tota probabilitat, si hagués sortit abans, potser o no s'hauria entès o no hauria encaixat o... Vaja, però és que ara s'han encaixat totes les peces del tàngram. O sigui, és impressionant i posem-li la cirereta de que ha estat editorial Planeta. Planeta. L'alquímia de la personalitat, Josep Guarch, astròleg. Aleshores... Fa molta il·lusió, clar, que un llibre amb aquesta temàtica hagi pogut encaixar en un grup editorial tan gran, no? I que això també facilitarà que s'estengui per tot arreu, clar.
Realment hi ha una gran necessitat de saber més, de comprendre. Això ens passa quan parem, perquè és molt important parar, perquè si no vivim en un món que va a una velocitat tan frenètica que no veiem res. Clar, jo veig en aquest cas, en aquest llibre, assolir un dels objectius més importants que eren per mi, que era arribar a totes les persones. I clar, sí que ja era el meu objectiu, però no saps a l'hora de la veritat què és el que passarà, no? I ara estic veient això, no? Persones que mai a la vida s'haurien llegit un llibre d'aquesta temàtica i que no només se'l llegeixen, sinó que a sobre et diuen, Josep, és que m'hi enganxo i no el puc deixar anar, no? I és que a sobre ho entenc tot. Anava a dir-te, ja ho entenc tot, ho entenc tot, i m'identifico, no? És com que t'abracen, et donen la mà per seguir avançant, fins i tot, no? L'altre dia em va escriure una persona que em va dir que era totalment escèptica amb aquests temes, però que no sap com es va comprar el meu llibre i que no només estava encantat, sinó, digue'm, em fas una presentació que vull venir. Impressionant. És curiós perquè, de fet, de ben petitó, tu ja, Josep, amb 12 anys ja va aflorar aquesta inquietud per l'astrologia, per la vida, aquesta necessitat. El misteri en si, com a tal, et diria que ni me n'en recordo. Jo de molt, molt petit sempre m'havien interessat els temes vinculats amb l'esoterisme, l'ocultisme, etc. No? Però tot s'encaixa. I en un moment determinat, als 12 anys, cau a les meves mans, no recordo ara exactament el què, però sí que recordo que era un document en el que no només parlava dels signes del zodíac, sinó que també mencionava l'ascendent, i va ser un uau, jo vull això. I aquí és on vaig el meu gran benefactor, el meu tiet, que es deia com jo, en Josep, no? I li dic, tiet, jo vull aprendre astrologia. I la seva resposta, perquè ell era acció-reacció, demà tu i jo ens n'anem a Barcelona. Caram. I així és com inicio l'estudi, que clar, hem de tenir en compte que el meu primer llibre d'astrologia entra al nostre país com aquell qui diu d'estranquis, perquè estem parlant encara de l'època de la dictadura en el que l'astrologia estava prohibida. Per tant, el meu primer llibre entra des de l'Argentina, amagat amb d'altres llibres que estaven prohibits en aquest país. No? Vincles que tens a Buenos Aires, a l'Argentina. Sí, va ser molt curiós, perquè, clar, aquí ja vaig establir contactes amb un gran amic, en Pablo Noriega, amb qui hem col·laborat en cursos i això, i hem fet un parell de viatges a l'Argentina, i curiosament amb el temps, un dia demanant les partides de naixement familiars, per curiositat, descobreixo que la meva àvia havia nascut a Buenos Aires, no? I va ser no m'ho puc creure, el meu primer llibre ve de Buenos Aires i allà havia nascut la meva àvia, no? I als 15 anys ja llegies Sigmund Freud, no? Sí, perquè per mi el que jo buscava a l'astrologia, malgrat algú li pugui sorprendre, no és el tema del futur, el que ens passarà, etc., tot i que és evident que és un tema important i crida l'atenció, però per mi el misteri més gran a revelar era la personalitat humana. Jo no m'entenia, no entenia el món que m'envoltava, no entenia quan els meus pares em parlaven de que hi ha bones i males persones, no? I de vegades sents allò que a mi em feia molt mal a les orelles quan algú gran et deia que les persones no canvien, no? Com que no canvien? Això no pot ser, no? I això és el que m'impulsa a investigar sobre la personalitat humana i a buscar. I bé, va caure a les meves mans un llibre d'en Freud i vaig dir aquest és un camí molt important per mi. I amb 15 anys estava llegint les obres completes d'en Freud. Que dius, la supervivència mai ens portarà a un estat de satisfacció personal. Està clar, perquè aquest no és el propòsit, no? El propòsit de la supervivència no és més que això, sobreviure, no? I jo crec que aquest és un aspecte que és important que tothom entengui, no? En el fons veig que ens movem a la vida en dues personalitats, no? Una és la personalitat supervivent, però aquesta personalitat no té com a propòsit que siguem feliços, que tinguem una vida satisfactòria, etc. El seu únic objectiu és sobreviure. No? Supervivència. En algun moment ens hem d'adonar que aquesta personalitat no va enlloc i que hem de fer una búsqueda interior per descobrir l'essència de veritat, qui sóc jo, no? I així és com descobrirem el verdader propòsit de la nostra vida, que només es troba a la vida, no a la supervivència. Exacte, en aquesta llavor que tenim dins nostre, no? Està clar. I que interessant també pels joves, per tots, interessant, però, ostres, la conversa, el llibre, l'alquimia de la personalitat que estem tenint avui, és que
l'hauria de llegir tothom, no? Perquè és aquesta porta, obrir aquesta porta, aquest portal a la teva veritat, el que has vingut a fer, el teu propòsit de vida, no? Està clar, de fet jo l'escric amb aquesta intenció i per això li vaig posar aquest títol, no? Una de les coses que em va costar més és com ho puc fer perquè el format o la carta de presentació del llibre no desperti perjudicis i faci que tanqui la porta a determinades persones. No? Perquè, clar, no cal oblidar que quan parlem d'astrologia ens pensem que és una ciència divinatòria. Aleshores hem de canviar totalment la mirada i canviar aquest punt, no? És una eina molt valuosa. Jo t'haig de reconèixer que a mi encara em toca quan vaig a una llibreria i veig el meu llibre col·locat a l'estanteria de Ciències Ocultes, no? I dius, home, si un llibre que té com a propòsit l'autoconeixement des de l'essència ho consideres una ciència oculta, ja no anem gaire bé. Bé, perquè com diem en el programa hem de desaprendre molt i estem desaprenent perquè realment estem creant una nova realitat. Més endavant parlarem d'aquest canvi de paradigma perquè realment han de caure, com ja estem veient i ens explicaràs les teves previsions i d'aquestes estructures que van caiguent una rere l'altra, perquè realment estem aquí per crear aquests nous pilars i hi ha molta feina a fer. Anem a veure, pilars del llibre. A veure, explica'ns una miqueta. Està dividit en 4 blocs, sí? Correcte. Bé, de fet, el llibre té 2 parts, però en el fons jo li destaco 4 pilars, no? El primer és una introducció, jo crec que molt pràctica, perquè de fet ja estic veient persones que m'envien que es fan fins i tot esquemes, ja no de la pròpia persona que llegeix, sinó de tota la família, no? I esquemes de les posicions planetàries, dels elements... Estàs revolucionant? No? Sí. I persones que m'escriuen, mares, que em diuen que malament que ho he fet, no vaig ser capaç d'entendre els meus fills i ara me n'adono, no? Llavors, en aquesta primera part, el que faig és centrar un tema que per mi era bàsic, que era l'astrologia humanista, no? És una branca de l'astrologia que va ser molt poc desenvolupada. De fet, un dels primers precursors va ser en Dan Rudyard, i curiosament em va fer molta gràcia perquè sembla fet després, però no és així. Un dia buscant per internet, no recordo què buscava, i resulta que en un dels llibres de Dan Rudyard, que segurament dec tenir per casa i en algun moment en devia llegir, just posava que el destí, el propòsit, la fita de l'astrologia ha de ser l'alquímia de la personalitat. El títol que tu li has posat al llibre. I va ser com un... No pot ser, no? Però si això ho he llegit a posteriori abans després de posar el títol del llibre, vull dir que impossible fer-ho millor, no? Per tant, bé, per mi la base de l'astrologia humanista és, per una banda, centrar-la dintre l'àmbit de l'autoconeixement, per tant, tot el que és l'estudi a fons de la personalitat, i per altra banda, com no, equiparar-la, que seria el creixement dintre la consciència i, evidentment, el despertar espiritual, no? I crec que això és la base del que ha de ser, al meu entendre, l'astrologia humanista, no? Aleshores, també hi ha, tots coneixem els signes del zodíac, no? Dius, són els tòpics falsos. Correcte. 12 signes de que Taure, Gèminis, Escorpí, no tots som iguals. No, per descomptat. Aquí és on ve el que per mi és l'estrella del llibre, que probablement la podia haver desenvolupat més, però vaig pensar que potser per un primer llibre ja n'hi havia prou, no? I segurament aquesta és la part que anirà més extesa en el següent llibre, que és que en els últims 20-25 anys el que he fet ha sigut, no sé ni com hi he arribat, a crear, a dissenyar un model de personalitat, no? Perquè jo el que veia és que tots els models de personalitat existents a la psicologia i en diferents àmbits tenen el que en diríem una base estadística i, per tant, en uns determinats rasgos de personalitat t'hi encaixen milions de persones. I jo parteixo de la idea que són persones úniques i irrepetibles i, per tant, creia que calia un model de personalitat a través del qual poguéssim extreure perfils de personalitat individualitzats. Que aquí també hi parlarem ara. I d'aquí ve els 4 pilars de la personalitat. No? I, a més, en aquests 12 signes els relaciones amb 12 essències florals. Correcte. Si els 2 últims pilars seria, per una banda, una descripció dels 12 signes, jo entenc, al meu entendre, vàlida, lliure de tòpics absurds i falsos, i centrat en una base clarament arquetípica.
i evidentment basada en tot el que és la meva experiència pràctica consulta, no? I per últim aquesta relació dels 12 signes amb les 12 essències que en Bach va denominar els 12 curadors. Anem a establir aquest mapa de vida de la persona, no? On te parteixen els orígens dels problemes, aquests 4 pilars, com està aspectat el sol quan neixes, com està aspectada la lluna, on te tens el teu signe. A veure, explica'ns això una miqueta. Mira, aquests 4 pilars representen per una banda el signe solar, el que la gent popularment denomina com a signe de naixement. No m'agrada a mi aquesta denominació, sobretot perquè després de concloure aquest model de personalitat jo diria que hi ha 4 signes de naixement i no un, no? Per tant, en aquest cas parlem del signe solar, el signe on estava el sol des del punt de vista de la Terra en el moment del naixement. Segon, el signe lunar, per tant, el signe on estava situada la lluna en el moment de néixer. Tercer, el signe ascendent, que no és més que el signe que ascendia per l'horitzó est just en el moment del naixement de la persona. I quart, el signe de Mart, per tant, el signe on estava situat el planeta Mart en el moment del naixement, no? Segurament algú es deu plantejar, i això com ho averigua? Evidentment, una manera és anar a visitar un astròleg professional perquè et faci la lectura a la carta, però és fins i tot molt simple. Avui en dia hi ha infinitat de pàgines d'internet on tu entres, poses les teves dades de naixement i et surt el dibuix de la teva carta astral. La teva fotografia de naixement, Correcte. Amb això, amb aquesta imatge celeste del moment del naixement, pots veure on estava el sol, la lluna, l'ascendent i Mart. I a partir d'aquí després agafes el llibre i comences a fer el teu treball. Està clar. O sigui, llavors el que es tracta és que cada un vagi llegint el signe que li correspon a cada un d'aquests elements, no? Per aquí podríem començar. El que hi ha probablement persones que ens estan escoltant deuen dir jo no me'n recordo l'hora que vaig néixer o sóc adoptada i no ho sé. Com davant d'això ens quedem necessitem una crossa. Què hauríem de fer? Mira, d'entrada, si ens falla l'hora de naixement i no tenim forma de saber-ho, el que ens fallarà en aquest cas serà l'ascendent, que és el signe que serà molt complicat d'esbrinar, no? De tota manera, jo les persones que tinguin aquest dubte els recomanaria que demanin una partida de naixement literal, que és una fotocòpia del llibre de registre. L'hora de naixement és obligatòria des que existeix el registre civil. Per tant, alguna hi ha d'haver. Llavors, entre el que et posa el llibre de registre i el que puguis haver esbrinat a nivell familiar, tindràs una idea, no? Clar, jo ho treballo molt és complex d'explicar, no? Jo, per mi, quan veig una carta ja veig a la persona. I, per tant, moltes vegades jo ja estic rectificant l'horari de naixement sense haver vist a la persona perquè ja veig que no quadra. Que hi ha alguna que no encaixa. És que és difícil d'explicar-ho perquè en realitat és com una mena de cercles concèntrics on tot encaixa i tot té un sentit. Llavors, quan hi ha una peça que no t'encaixa en aquest puzzle, jo ja vaig movent l'horari fins que la quadro. I llavors rebo la persona i quan obro la porta penso, sí, ho has fet bé, no? La carta de presentació és la correcta. No? També hi ha un punt important a tenir en compte, perquè parlem de les persones, però també ho portes a terme amb empreses, o sigui, és des d'una mirada holística, perquè venen moltes persones a consultar-te, inclús amb un nou treballador, no sé com escollir-lo, però no? Aquests paràmetres que realment ens expressen com és l'altre, no? O com som nosaltres. Amb aquest model de personalitat que he creat, perfectament és possible treure perfils de personalitat tan individualitzats que pots fer això. Que un empresari et vingui i et digui, mira, Josep, necessito triar, no sé, un cap de màrqueting, no? Tinc 20 candidats. Els 20 candidats, el seu perfil professional encaixa. Però aquest cap de màrqueting és algú amb qui jo haig de tenir molta relació i vull que tingui aquest perfil de personalitat concret. Tenint les dades de naixement d'aquests 20 candidats sense entrevistar-me amb ells, jo puc trobar-li quin d'aquests 20 candidats té el perfil de personalitat que busca. I dius, uau, això és màgia. No, això és realitat. Això és desaprendre, no? Aquest punt de que tot estava
tot està a la història, el que passa que anàvem amb els ulls bastant tapats, no? Amb venes als ulls i... Bé, jo crec que aquí hi ha una part, diríem, de manipulació del poder, no? El poder sap perfectament que l'astrologia és una eina impressionant i per tant ha fet tot el possible perquè no arribi a ser accessible a les persones, diríem, del carrer com tu i com jo. Perquè ja empodera. Està clar. Aleshores també inclús els nens acabats de néixer, no? Dius, que interessant que els nounats, no, puguin tenir la seva carta astral, la seva empremta de vida, no? Perquè els pares puguin conèixer una mica com poden acompanyar millor el seu fill o filla. És una guia extraordinària per poder ajudar els pares com educar-los, com acompanyar-los, què fer, què no fer. No? I ja no parlem dels adolescents. Està que si clar, els adolescents està clar. es posés, permetem, de moda això, bueno, és que tot seria molt diferent, Perquè si els adolescents que estan tan perduts, que no saben cap a on tirar, que no acaben d'entendre la vida, que estem en aquest canvi de paradigma, es troben amb la possibilitat de poder descobrir-se, no? I poder connectar amb qui realment són, aquí hi ha una eina molt valuosa. Està clar. I fins i tot et diria, ara que s'ha avançat tant, que a mi no em sembla bé, però s'ha avançat tant el tema de la decisió en quant a l'orientació professional, clar, tots els joves adolescents van desorientats. I la carta és una eina extraordinària per poder veure cap a quina direcció es poden enfocar a nivell professional, d'acord amb, lògicament, a les seves característiques de personalitat. És per plantejar-te, no?, fer cursos per joves i adolescents. Jo crec que, clar, aquest és el pas que per mi és important i sé que serà més difícil de fer, però estic convençut que un dia ho assoliré, que és que l'astrologia entri al món acadèmic, que això ja seria la bomba. Totalment. De fet, ja hi ha casos, Jo he tingut alumnes que són professors i que han arribat a aplicar a l'aula, no?, a col·locar els alumnes d'acord amb les característiques de la carta astral de cada un. I clar, la interactuació que s'establia era impressionant. Totalment. Josep, el món actual, aquest món en el que vivim, has fet moltes prediccions al llarg dels anys, com comentàvem abans a l'inici de la conversa, ja vas avançar que hi havia una conjunció planetària amb uns paral·lelismes amb la pandèmia del 2018, amb la grip espanyola, sí? Sí. I ara, anem a veure, aquest 2023, perquè jo que et segueixo i que sóc una gran fan teva, doncs ens has dit, estem visquent un final de l'edat moderna perquè aquest març hi ha hagut una conjunció Marc-Plutó-Aquari, ho dic bé? Bé, Plutó entra a Aquari, va entrar a Aquari ara el mes de març i, clar, és bo centrar, diríem, el paral·lelisme, no? El 2007-2008 Plutó entra a Capricorn i esclata la bombolla immobiliària. I Capricorn governa tot el que és el món de la construcció. Ara Plutó entra a Aquari i el que farà esclatar és la bombolla virtual. I clar, això vol dir tot el tema tecnològic, noves tecnologies, etc. Evidentment que sí, però no és només això. Si és que, en realitat, si ho analitzem, vivim tots instal·lats en un món virtual. Perquè vivim com si tot seguís igual, quan en realitat ja no és igual. El 2007, 8, 10, 12, el sistema que s'havia creat va desaparèixer. I els humans seguim visquent com si aquest sistema encara hi fos. Per tant, estem situats en un limbo. I en algun moment hem de despertar. I per tant, aquestes configuracions, Saturn a Peixos i Plutó a Aquari, ens han de fer despertar. Perquè, clar, parlem de salvar el model de la nostra societat, però què es pot salvar del que tenim? Bé, jo crec que res. No? Si just ahir parlava amb persones del món acadèmic, no? I jo els hi deia, no? Fes tu una anàlisi retrospectiu en quin moment en la història del món acadèmic els alumnes havien tingut tants recursos al seu abast. La resposta és mai. Mai havien tingut tants recursos al seu abast. I com estem? I ara compara el nivell acadèmic. Curiosament mai havia sigut tan baix.
Per tant, jo crec que, i sé que algú s'escandalitzarà, però jo crec que els ordinadors haurien de sortir de les aules i haurien de recuperar el paper, el bolígraf i la rudimentària calculadora. I segurament recuperaríem aquest nivell acadèmic. Totalment, perquè i si seguim i parlem de la intel·ligència artificial, què en pensa Josep Guarch? Bé, és que són dues paraules que a mi és que no m'encaixen, no? Si és intel·ligència no pot ser artificial, com és estrany parlar de banca ètica, no? Són dues paraules que al meu entendre, si les banca no pot ser ètica, no? Per tant, la intel·ligència no pot ser artificial. Com un oxímoron. Sí. Bé, jo crec que aquesta és la finalitat, una de les bàsiques d'aquesta entrada a Plutó Aquari, fer-nos adonar que la humanitat no és substituïble per màquines. Per molt que hi hagi qui encara segueix insistint i ho segueix pretenent. És important, Jo tenia un gran amic que ja va morir, no? Que ell era un gran comptable i jo seguiria mantenint el que ell deia, no? Ell sempre em deia, Josep, un ordinador és un tonto molt ràpid. I jo crec que els ordinadors segueixen sent tontos molt ràpids. Llavors, com carai podem parlar d'intel·ligència artificial? L'únic intel·ligent és l'ésser humà, tot i que ara no ho demostra gaire. Hi ha molta lletra petita que no podem deixar de llegir, de veure, no? També si parlem de les influències. Quan parlem de les influències a les persones de referent, als moviments de referent de la societat actual en la que vivim, i ens trobem que hi ha persones que són influencers, que figura que han d'influenciar els adolescents. Aleshores, estem bastant desorientats. Bé, jo crec que els influencien cap a aquest bluff, no?, del qual parlàvem, no?, d'un món virtual que és inexistent, no? Per mi va ser molt clara. Jo em fixo molt amb les frases, les paraules, sobretot quan escolto la ràdio, que m'agrada molt. Quan hi va haver el segrest de dades de l'Hospital Clínic, que recordo que a la roda de premsa el cap de l'Hospital Clínic deia hem hagut de recuperar informes en paper, bolígraf i màquines d'escriure. I un pensa, olé, per fi el Plutó Aquari comença a fer de les seves. Comença a despertar. No? Està clar, necessitem recuperar el paper, no? Que les persones pensin. Abans els bancs tenien caixes fortes i allà hi havia els diners. La meva pregunta és on són els diners ara, en el món virtual? I si aquesta núvol virtual, aquesta boira virtual desapareix de sobte, què passa? Què passarà? Aquest canvi de paradigma, aquest final d'edat moderna, deies 2023-2030. Sí, perquè jo crec que entre el 24 i el 25 les persones ens hem d'adonar que vivim una realitat virtual que no existeix, no? Abans t'ho explicava tu, no? Tenim els pantans buits, per tant no hi ha aigua, però seguim vivint com si l'aigua hi fos, no? I aquesta és la realitat. Vivim una realitat imaginària, virtual, inexistent. Per tant, hem de despertar. I quan això passi, segurament hi haurà una crisi perquè haurem caigut i ens n'haurem adonat fins a quin punt ens havien enganyat, no? Però a partir d'aquí es desencadenarà el canvi de paradigma que la humanitat necessita. A partir del, jo crec, 2028 hauríem de veure ja les bases d'aquesta nova realitat, no? Que no va en la direcció, al meu entendre, de la premsa groga que veiem a les xarxes vinculades al món de l'astrologia, que ens venen coses barates, no? Que ara vindrà un raig còsmic del centre de l'univers i això farà que de sobte tots despertem i augmentem les vibracions i bé, crec que coneixem molt poc la història de la humanitat, no? Això no ha passat mai i no passarà. Per mi era molt important el que deia en Jung, no? Si tu creus que despertaràs a la consciència mirant figuretes o imaginant figuretes de llum, no anem bé. L'única manera de despertar és reconeixent la teva sombra i integrant-la. Josep, com et cuides amb tot aquest allau, amb tot aquest moviment que estàs creant, que estàs realment movent masses? Com cuides la teva ànima? Bé, per mi el més important és no deixar-me arrossegar per tots aquests missatges que pretenen crear por. Jo, la veritat que molta gent em pregunta, no? La gent que em coneix, no? Josep, tu estàs espantat, no? No, gens, perquè estic convençudíssim
de que aquesta famosa agenda del 2030 de la qual es parla no és que fracassarà, és que ja ha fracassat. Per què? Perquè el temps no és lineal, és holístic i tot passa ara, encara que ens costi d'entendre. I aquesta agenda 2030 ja ha fracassat, perquè no se'n sortirà. I per tant, jo tinc la confiança de que anem a una humanitat molt millor. De manera que la manera de cuidar-me és procurar no deixar-me arrossegar ni per propostes barates, no? Ni per informacions que ens porten al camí de la por. Quin nom li posaries a aquest canvi d'era, a aquesta nova edat, aquesta nova època a la que entrarem? Bé, per mi, tenint en compte el que crec que jo hauria de ser, jo el plantejaria com l'edat del cooperativisme i segurament l'edat de la compassió. Ojalà fóssim capaços de ser més compassius. Ja fem un viatge pels sentits, no? En aquest moment actual en el que estem, com et nodreixes l'ànima, com dèiem ara, com et cuides, i et dic una mirada. Què necessites veure? Què necessito veure? Un llac del Pirineu. Una olor. La farigola. Un tacte. Un tacte, el vellut. Un sabor. Un sabor, aquí m'agraden tantes coses en el menjar que és un dels meus plaers, et diria el sabor del pernil. Quina melodia sonaria? Bé, per mi les melodies que més potser m'han marcat ha sigut en Lluís Llach, que sempre ha sigut un dels cantants. Jo vaig ser en aquell famós concert del Palau Sant Jordi, i també els Esquirols, que eren per mi dues músiques o dues formes de cantar que em movien l'ànima. De llibre, quin llibre és el que sents que t'ha impactat més? Bé, et diria, per una banda, des de la banda, diríem, si tu vols, més així acadèmica, Tot i mi tabú, d'en Sigmund Freud, i de la banda més de lectura, et diria qualsevol dels 100, em sembla, 120 llibres que tenia en Manuel de Pedrolo, que pràcticament els vaig llegir tots. Si els haguessis de donar algun consell als joves, què els hi diries? Dic als joves perquè sento que en aquests moments necessiten referents de debò. Bé, jo crec que el millor missatge que els hi podria donar és que deixin les pantalles i agafin un llibre, perquè la informació que rebran d'un llibre serà molt més veraç i real que la que poden trobar en una pantalla. Que desconnectin per connectar, no? Està clar, no? Josep, estem acabant el programa. Ens quedaria hores i hores parlant, ja ho sabem, però bueno, tu ets de la casa, o sigui que això no ha acabat aquí. Jo torno quan em convidis, torno a venir. Què és per tu viure des de l'essència a dia d'avui, Josep? Viure des de la consciència, no? Ser conscient d'un mateix, procurar ser coherent, que de vegades és molt complicat en el món que t'envolta, que t'arrossega, però per descomptat apartar-te de l'entorn i connectar amb tu mateix i ser tu, no? Ser jo, no allò que s'espera de mi. Josep, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Enhorabona pel teu gran llibre, L'alquímia de la personalitat. Ojalà n'hi hagués un a cada casa. Ojalà, perquè realment és el llibre que hauríem de tenir tots a la tauleta abans d'anar a dormir, no? Perquè ens recordés qui realment som, què hem vingut a fer, quin és el nostre propòsit, els nostres propòsits, perquè tenim diferents propòsits al llarg de la nostra vida, però tots hem vingut a fer alguna cosa i tots hem de creure en nosaltres. I el propòsit no és sobreviure. Correcte. No hem de sobreviure, hem de viure. I viure des del ser. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Repeteixo, i també ens trobarem ben aviat perquè tens llibres al forn ja. Sí. Gràcies. Joves, tsunami d'emocions, amb Àngela Grau.
Estimats oients, seguim al Viure amb la nostra estimada companya Àngela Grau. Molt bones, Àngela, com estàs? Bones, molt bé, gràcies. Aquí seguim aprenent al teu costat, jove tsunami d'emocions. Avui parlem de les xarxes socials i el que comporta. Tots som coneixedors de l'assetjament escolar, però avui parlarem de les xarxes socials i el ciberbullying, entre d'altres, perquè realment hi ha un món. Hi ha un món que a certa edat, i a mi em passa, se m'escapa, perquè és que realment entres com en una cova, podríem dir-ne. Sí, i és una cova en la que quan hi entra l'adult, diguem-ho així, el pare o la mare, no? És que els teus fills ja feia temps que hi havien entrat, no? I el que passa que tu hi entraries per una porta i ells a saber per quina hi han entrat i ja troben la de sortir, també a vegades, i llavors sí que ens adonem que potser hem fet una mica tard. I és que ha fet molta via això, d'escampar-se i de trobar maneres. Llavors, esclar, el bullying, qui més qui menys, ara tots ja sabem, no? Aquest assetjament, que bé, no només es dona a les escoles, però clar, en entorns on es troben doncs, els joves, els nens, és on més fàcilment pot passar, però ara, amb les noves tecnologies, això s'ha estès de manera, infinita, podríem dir, no? I de fet, n'hi ha proves perquè des de que vàrem estar confinats, doncs ha pujat com un 250%, és brutal, no? Aleshores, esclar, ens trobem que molt innocentment sembla, no?, que s'entren en algunes aplicacions, que coneixes, doncs, gent de la teva edat, o és el que tu et penses, no?, és el que l'adolescent es pensa, i després resulta que a l'altre costat hi ha una persona que ni te la imaginaries, no té res a veure amb la que tu et penses que estàs contactant. Estem parlant d'un nou vocabulari, no? En aquest cas es diu grooming? A veure, el grooming, doncs, sí, és aquest moviment que porta que una persona, normalment sol ser un adult, d'alguna manera ensarrona, perquè seria la paraula poder, no? Ensarrona a un normalment adolescent o jove, fent-li creure que no és qui és, no? Fent-li creure que és doncs, de la mateixa edat i donant-li cova, una mica ve de l'anglès, doncs, groom és doncs, acicalar-se, no? No sé com seria en català, Sí, és a dir, posar-se com... Sí, com galons, no? Volguem dir jo... Bueno, posar-se maco, no?, davant de l'altre, no? Aleshores, és com aquesta manipulació que porta a l'altre, ai, mira que simpàtic, no?, aquesta persona que he conegut. I com hi accedeixen? És molt fàcil. A vegades, senzillament, no s'adonen els adolescents que han penjat moltíssima informació d'ells en molts dels llocs on la pengen. I és molt fàcil tenir-la, aquesta informació. Altres vegades pot ser l'atzar. Jo vaig tenir uns alumnes que, rebien unes trucades d'una persona que ells es pensaven que era de la seva edat i va ser això, no? Llavors, aquesta persona doncs va saber coses d'ells i a partir de que els va començar a demanar doncs que enviessin alguna foto una mica pujada de to i aquí si negaven doncs ja venien les amenaces, perquè jo sé que tens una germana de tal edat, perquè jo sé que tu vius a no sé on, i clar, llavors aquí és quan m'ho van venir a comentar, per exemple, perquè aquí ja es van espantar i molt. Clar, la importància de la comunicació. Això a casa probablement els hi costa molt més de poder dir el pare a la mare i molta cura, perquè aquí què passa? Doncs que es comença a crear una pilota gran, que aquí és quan entrem en uns estats incontrolables, perquè la pròpia persona se sent doncs, que està en un pou. Sí. I això pot... Sí, clar, s'hi barregen moltes coses, perquè, primera, és que a casa meva ja m'avisaven que jo, segons qui no l'obrís, no? Que jo sapigués amb qui realment m'estava comunicant, ja m'avisaven, i a mi no em semblava que n'hi hagués per tant, no? I tot i així ho he fet. I ara, és que ara m'estan amenaçant, m'estan parlant de que si tinc una germana més petita, què li faran, què no li faran, m'estan amenaçant que si no envio aquesta foto, en tenen d'altres de compromeses meves que les publicaran, i això, amb alguns joves que els hi ha passat, els porta a un estat depressiu greu i a conseqüències, a vegades han arribat a les últimes. És molt important ser-ne conscients. Hi ha un munt de noms. També el sexting, no? Sí, el sexting, seria, doncs, penjar fotografies, imatges o textos o explicacions
de caire sexual amb o sense consentiment d'una altra persona. Jo recordo no fa massa aquí al poble, no? Va passar amb una noia que, eren dues noies, doncs, es van fer unes fotos, mig jugant, mig no jugant, i la van enviar a una persona, però llavors es van enfadar amb aquesta persona i al cap de pocs dies allò corria per tot arreu. O sigui, va ser trist perquè pares d'amics d'aquestes dues noies ho van veure i varen alertar els pares d'aquestes noies. O sigui, aquestes noies, veus, no es van atrevir a dir-ho als pares. Els pares ho van acabar sabent, no? Però ho van acabar sabent quan això ja corria per tot arreu, no? I aquí llavors la cosa és complicada. Què els hi recomanaries als joves? Què els hi recomanes? Què comparteixes amb els teus alumnes, no? Perquè ara és una llau de demanar-te, Àngela, què puc fer? Àngela, mira'm què et trobo. Què els hi diries? Esclar, és que del moment que els hi toca viure. Aquestes eines són bombes de rellotgeria. Ells no se n'adonen, però ho són. I a vegades no li veu la importància, perquè és que ho fa tanta gent del seu entorn que, a veure, ens fem fotos i les pengem i no han demanat pas l'autorització de tots els altres joves menors d'edat cada vegada que pengen una foto. És que no pararien, no? Llavors per això se'ls hi fa tan difícil. Però, si ningú denuncia, si tothom està, doncs, d'acord, però, clar, d'aquí a una foto que ja està una mica més pujada de to, o un comentari, no? O a vegades dintre de les seves, per exemple, grups de WhatsApp, d'un grup d'amics o d'una classe, no? Que només que n'hi hagi un o dos que s'atreveixi a dir coses, perquè fulaneta es tira a tothom, perquè manganet, no sé què, perquè jo tinc una imatge, o trucar imatges. Això estem parlant del ciberbullying. Sí, clar, però en el moment en què això es penja en un grup, a lo millor només són un o dos, però els altres no diuen res, ho estem alimentant. Llavors, una de les coses és, el que ja havíem dit en algun altre programa, no? A veure, s'hauria de poder revisar tot això. Els joves han de veure o han d'entendre que els pares això ho fem per protegir-los, perquè a ells els sembla que és tan normal. I aquestes normalitats a vegades acaben amb delicte, perquè és denunciable. Que important que ho escoltin els pares i que important que ho escoltin els joves, perquè realment quan un és adult pot tenir una altra mirada i és essencial de que s'escolti a l'adult, perquè per alguna raó té més anys de vida, té més experiència i té més saviesa, i el que un intenta és doncs, que el jove no es trobi en aquests paranys que a dia d'avui moltes vegades poden ser irrevocables. Sí. Àngela Grau, moltíssimes gràcies. Seguim en el camí. No sé si hi ha alguna cosa més que t'hagi quedat, que diguis, Glòria, m'agradaria acabar-ho amb... De fet, que els joves s'agradin més, s'empoderin més. Tanta comparança que a més és falsa, perquè s'estan comparant no amb persones reals, sinó amb aquells maniquís que hem posat en els aparadors, no? Que a vegades no tenen res a veure amb aquella persona que realment ha publicat això. Cadascú està molt bé com és i ens ho hem de creure. Som únics. Sí. Àngela, moltíssimes gràcies. A tu, Glòria, per convidar-me. Sons per a l'ànima, amb Marta i Vega de Magam. Música, so i vibració són elements per la transformació i la sanació, i qui millor que parlar d'aquest tema dels còdics de so que Marta i Vega. Molt bones, com esteu? Hola, bones, Glòria. Hola. Que bé. Molt contentes de compartir, com sempre. Sí, nosaltres ja us esperem cada mes perquè les vostres connexions realment, bé, sembla que és allò que qui va traient capes, va lleugerint l'equipatge. Avui ens parleu del còdic de so de la unió del cor i la ment, perquè quantes vegades el cor va per un costat i la ment va per un altre. Exactament. És un gran què, no?, aquest còdic. I sempre pensem que la ment ens està obstruint el nostre camí, però hem de connectar amb aquesta ment que és superior, la ment universal, no?
i poder des d'aquí crear i tenir aquest impuls del cor i poder materialitzar amb la ment. Sí, exacte, és aquestes dues parts que vagin a la una, no? I actuar així en conseqüència, no? Perquè moltes vegades sentim una cosa però pensem pel que s'ha de fer o pel que és el que hem vist o què diran, en fem una altra, no? Llavors és trobar aquest equilibri en el que sentim, poder-ho expressar i accionar, no? Entrar en coherència, del missatge del nostre cos, de la nostra ànima, el que hem vingut a fer. Exacte. El còdic de so cal recordar que podem escoltar-lo quan vulguem. Són il·limitades les vegades que podem posar el còdic de so perquè entrem en equilibri, oi? No. Són uns minuts que podem dedicar al dia les vegades que vulguem. Sí, exactament. Quan un ho senti, que tingui ganes d'intencionar l'escolta amb això i posar consciència amb això, doncs que amb la música és una bona manera de poder integrar-ho amb el so i en el mateix moment que ho estàs escoltant doncs poder també, no sé, posar consciència i posar aquesta intenció i potser reflexionar sobre el que el codi de so està treballant també. Molt bé, doncs així ens posem còmodes, ens deixem sentir cadascú. L'important és que un no se senti rígid, i estigui obert al canvi, a aquesta alquímia que vosaltres, amb les vostres canalitzacions de so, ens feu viatjar, ens transporteu. Tot vostre. Moltes gràcies. Gràcies. Ens relaxem, ens posem còmodes i si tenim potser un bolígraf, un paper, per poder apuntar allò que hem sentit mentre escoltàvem el codi, i si ve algun pensament que no ens va bé en aquest moment, ho deixem anar i molt relaxats, cadascú a la seva manera i al seu ritme.
Viure des de l'essència, amb Glòria Montesell.